Cap dia sense poema, amb Lluís Lucero Comas. L'espai de poesia de Girona FM, de dilluns a divendres, just després de l'informatiu de les 10 de la nit. Recupera tots els poemes al podcast de gironafm.cat. Salut i poesia. Francesc Parcerisas i Vázquez va néixer a Begues, al Baix Llobregat, el 30 de novembre de 1944. Em plau de recordar-lo avui amb la lectura d'un poema del seu llibre de l'any 2000, Natura morta amb nens. Vora mar. Aquella noia blava que cull crancs i se'ls mira amb fàstic i un somriure abans de ficar-los a la bossa de plàstic, és també un paisatge verd que ja s'enfonsa. Cada estiu, sota les pomeres, vora la caseta on guardaves els estris endreçats amb què tapaves les runes i l'oblit, i potser el dolor d'haver-te ensortit viu, ens ensenyaves amb orgull els ruscs i l'olla fosca on es fon la bresca de la mort. Per aquelles marjades on van saltar els fills i els milicians i el foc del setge, les abelles ara trobaven flors on engreixar-se, com aquests crancs fangosos que li seran un bon esquer. Però al teu rusc, per a nosaltres, no hi havia mai res que no fossis tu mateix, immòbil, i els teus ullets de Déu pagà, que desafiaven segurs la sorra de la història i els centenars d'abelles que et pujaven braços amunt i se t'estaven al cap com un raïm sota la calitja atabalada de l'estiu. Ara, la noia clava els dits sota el fang i amb un gest de fàstic renta el llutim dels crancs, el reguerol mansoi de la marea. Ajuda-la. Digue-li com és de bona la poca mel i que, si no ho vols, mai no hi ha fibló ni pinça. Vam haver d'esperar que et morissis per trobar la llibreta d'oler negre amb la teva lletra petita i els noms d'estacions i pobles, per saber-te perdut i en greuge, perseguit per la postguerra. Ves en pau, avi, lliçó de coses. Deixa que la tarda es buidi lentament. L'oceà que se'n retira, les hores de la teva vida, creixen com les bombolles dins la bossa de plàstic, i el seu bronzí és una marea que ens xopa, a poc, la sorra d'aquesta nit on ens esperes. Cap dia sense poema, amb Lluís Lucero Comas. L'espai de poesia de Girona FM, de dilluns a divendres, just després de l'informatiu de les 10 de la nit. Recupera tots els poemes al podcast de gironafm.cat.